Hola a tothom, em presento, jo sóc la Mariona Grau, membre de l'associació Grup Eirene i coordinadora del projecte de grup de lectura i debat anomenat Al voltant dels drets humans, lectures i debats des del local. Excepcionalment, estic gravant aquesta breu introducció al podcast perquè el passat 11 d'octubre del 2023 vam realitzar la segona sessió del projecte sobre el llibre No estamos tan bien de Rubén Serrano a la Biblioteca Mestre Martí Tauler de Rubí. Lamentablement, només 2 persones van assistir-hi i l'activitat no es va poder desenvolupar com estava prevista. Tanmateix, afortunadament, es va crear una conversa-debat molt interessant sobre el llibre, el col·lectiu LGTBIQ+, les realitats que viuen aquestes persones al municipi de Rubí i el grup CAIPE, que és un grup de joves LGTBIQ+, que lluiten per als drets del col·lectiu a la ciutat. A més, durant aquesta sessió vam tenir la sort de poder comptar amb la participació de 2 persones. Per un costat, vam comptar amb la participació de Rubén Serrano, que com ja deveu saber és l'autor del llibre sobre el qual vam reflexionar, i alhora també és un testimoni de primera mà de la realitat que treballàvem. En Rubén és periodista i escriptor especialitzat en temàtica de LGTBIQ+, gènere, desigualtats i VIH. I per altre costat també vam tenir la sort de comptar amb la Gabriela Moreno, la qual és una noia trans, historiadora, que actualment treballa d'administrativa a l'Ajuntament de Rubí, i a més, la Gabriela, a part de ser un testimoni de primera mà sobre la realitat de la qual vam estar parlant, és també una activista del col·lectiu, perquè des de fa temps forma part del grup CAIPE, el grup aquest de joves que us comentava de Rubí, que s'organitza i treballa per la defensa dels drets del col·lectiu a la ciutat. Així doncs, malgrat l'excepcionalitat del format, us convido a totes i a tots a fer-vos un cafè o un té i gaudir de la gravació d'aquesta conversa tan interessant que vam tenir. I res, fins la pròxima. Yo quiero decir que, por ejemplo, el acoso cuando eres adolescente, ocurre a todo el mundo. Sí. A todo el mundo no, a unas cuantas personas. Sí. Lo que pasa es que, claro, cuando estáis en vuestra línea, pues claro, quizá os sentís mucho más solos, ¿no? Porque ese es el problema del acoso, la soledad, ¿no? Y que no os apoyan, ¿no? Y ese es el problema. Ese es el problema, que no os apoyan los demás. Cuando os ven por la calle, cuando os ven en casa, ¿no? Yo la verdad que no tengo a nadie afín, cercano, solamente tengo un chico y lo paso realmente mal, ¿eh? Lo paso familiar, es que no tenía apoyo en el trabajo, en la familia, en todos los lados, el pobre, ¿eh? Pobrecito, de verdad, ahora está bien, pero lo ha pasado muy mal. Además era una loca. Yo también creo que no solo como por ser LGTBI, ¿no? Sino que también le pasa a la gorda, a la puta, al manco, a la exacto, a toda persona que desentoni amb exacto, ¿no? Todo el que esté fuera de la norma ya es como el enemigo y es el mal, ¿no? Y creo que, o sea, justamente eso, ¿no? Creo que, por ejemplo, me sirvió de mucho el tener como un apoyo en algunos profesores, ¿no? Que no era como ya escrito, ¿no? Pero que a lo mejor que pasara algún tipo de risas o tal y que el profesor interviniera, ¿no? Para, ¿de qué te ríes? ¿No? Y no para una intervención, pero a mí eso ya me hizo ver, ostras, esta persona es de confianza y sé que después de la clase me puedo acercar, ¿no? Como que había un punto más de protección o de acogida, ¿no? Y yo creo que ahí también entra mucho la reacción que llevamos ahora, ¿no? De no entrar a los centros educativos, parental, y es un recurso, ¿no? Porque si justamente es esa forma o sea, si la soledad está en tu casa y no la tienes ni en tus amigos, si un referente no puede ser un educador, no te puede tampoco dar una mano, ¿no? Que al final esas violencias se interiorizan y crean un marcaje del que es muy difícil salir, ¿no? Sí, por eso una cosa que me llamó mucho la atención del libro es eso de que, claro, yo tenía la idea de que cuando sales del armario, sales. Pero no, puedes volver a entrar. Todo el rato. Todo el rato. Yo estoy entrando todo el rato. Y me llamó la atención muchísimo, Sí, porque sí. claro, cuando sales en la televisión, un famoso, pero claro, sales de todo, pero es diferente, ¿eh? Tienes un apoyo económico que ya eso ya es todo, ¿no? Pero cuando sales del armario,
en tu casa, sales del armario, en tu trabajo, sales del armario, la comunidad de vecinos, ¿sabes? O sea, incluso en tu casa a veces sales del armario con tu madre, luego con tu padre, luego con tu hermano, luego a tu padre se le va a el novio de tu hermana. ¿Y qué te gusta? ¿Y qué tal es como? Luego a tu padre se le ha olvidado y un día comiendo dices, no, a ver. De todas maneras, yo pienso como mi exmarido, yo soy muy optimista con que la gente tiene que cambiar, porque las derechas se están sobrepasando, porque no tienen base política y se está sobrepasando eso y esto tiene que cambiar porque no puede ser esto. Tienen una forma de pensar. Bueno, es que tienen un discurso como muy... No tienen discurso. Muy para gente que no piensa. En el País Vasco, terroristas. O ahora, por ejemplo, con la guerra de Palestina y Israel, sin querer entrar. Pero, por ejemplo, palestinos son todos de Hamas y son todos terroristas. Es como, este colectivo, todo el mundo son iguales y todo el mundo son esto. Gente trans, pederastas. Catalanes, todos, da igual, es decir, golpista. Una visión simplista aquesta. Y es una visión que la gente que no está cercana a esas realidades, ¿no? Pues es fácil. Claro, porque es una visión tan descompleja y una solución tan aristas, claro, que entra muy fácil, ¿no? Y te la crees y tiras por adelante y no la cuestionas porque es como, es que sana. Y la realidad es que nada es tan fácil, todo tiene una complejidad. O sea, no puedes... Tengo un ser optimista, de verdad, de que esto cambie, la gente de la mentalidad. En mi trabajo, yo trabajo en un ambiente machista porque trabajo con todos extranjeros y no os podéis imaginar lo que hay ahí, ecuatorianos, musulmanes, son machistas, horroroso, es horroroso. Y los españoles, o sea, al final no es una cosa de españoles de ellos son españoles son peores, Claro, yo trabajo en extranjería, siendo político y todo. Tenía la idea de que iba a encontrarme más, pero no, al revés, la verdad. Que algunas sí que al principio, cuando me ven a mí, una mujer transexual haciendo papeles y entonces lo que tienes que hacer, o en el espacio joven, con chavales jóvenes y tal, se han quedado chocados, ¿no? Pero después, al comprender una realidad diferente, me respetan en todo y me tratan súper bien. Y al final lo normalizan. A veces, justo acaban de llegar de una realidad muy chunga y no están acostumbrados. Al final son personas humanas y al encontrarse con una realidad muchas veces tiene una mente mucho más abierta que gente que ha nacido aquí y nunca se ha movido de aquí y ya es... bueno, no sé, depèn. Sí, bueno, depèn molt de la persona. Sí, la meva àvia, per exemple, ella m'ho diu que no... A l'època no sabia ni que existien les lesbianes, no? O sigui, sabia que els homes sí, això de que perd oli, se sentien com coses, no? No sabien molt bé el què, però algú sabia. Però clar, la meva àvia ara està com superconmocionada de veure això i em pregunta molt, i a tu t'ha passat que no sé què, saps? O sigui que a vegades, inclús venint de contextos com ella, no? Que es va criar amb tot el franquisme i tot, però té el punt aquest de dir, veo más allá. Sí, de dir, hòstia, hi havia aquí una realitat com oculta per mi, ara hi ha moltes coses que em quadren, no? Que començo a entendre de per què aquella noia, no? Potser no vivia amb els seus pares fins tan gran i la gent no sé què, no? Li comencen com a quadrar coses i no sé, o sigui que cada persona en realidad. También es una cosa, esto del colegio, los colegios muchas veces los profesores, yo he estudiado en un colegio de monjas, y los profesores, aunque sean lindos, aunque sean fantásticos, siempre están supeditados a la estructura de concertar porque son y es que no privada es que las monjas, por lo menos las que yo trabajo, eran un cargo que quiero, de verdad, porque mejor estudiante que fui yo no hubo, y es que me machacaron, me humillaron y al final es que dejé de estudiar. Jo vaig tenir molta sort, en les metges que vaig anar, em porto 6 anys amb la meva germana i parlem de dues escoles diferents. Jo una escola que em vaig sentir bé i tot, fantàstica, i ella aniria ara encara amb 60 anys a tirar pedres. Perquè són les persones a vegades, encara que siguin monges, però jo vaig tenir la sort que la directora de l'escola és una persona de ment molt oberta. Jo vivia a Sant Cugat, que Sant Cugat tenia els jesuïtes, i aquesta senyora va tenir la santa idea de portar els jesuïtes a l'escola, i jo, 14, 15, 16, 17 anys,
vaig anar a unes pel·lícules, vaig entrar en una sèrie d'històries que ja m'han anat 6 anys, ells ja van marxar, aquesta dona va marxar, els jesuïtes van marxar i no van viure. I jo estic superorgullosa. Jo, de les monges de Sant Font, de les franciscanes, de la meva època. Ara, la senyora aquella, es deia Elvira, crec que tenia una mentalitat molt oberta per a la seva època i vam tenir la sort que va obrir l'escola al món dels jesuïtes, que en aquell moment era un món molt obert, molt demòcrata. Era el grup Irene de l'època. Era el grup Irene de l'època. Mira, ara us en riureu, jo no soc creient, no sé. Els catòlics tenen un papa i està costant. Qualsevol dia caurà per les escales, s'ha mort, o l'envenenarà. Està obert a que dos homosexuals es puguin casar, està obert. No ho està dient. Els altres estan fent unes reunions per tot arreu, va de reto Satanàs, perquè clar, dintre de l'Església, què diu aquest? Ens podrem casar? Al final cada religió té les seves interpretacions i dins de la mateixa Bíblia pots trobar moltes interpretacions. Hi ha persones cristianes, evangelistes, no sé què, de l'altre, que estan super en contra, i hi ha d'altres que precisament diuen pues mira, religión predica amor y respeto por todo el mundo y yo, al final, encara tu tinguis unes directrius de tu jefe, de tu religió, de la teva família, tu com a persona després tries. Jo vaig tenir la sort que aquesta dona va triar i vam poder viure moltes coses en allà que jo ara pensava, llegia el llibre i pensava, coixo, mira, aquella, no? Allò que en aquell moment, no sé, però ara he vist que aquella senyora deixava viure, deixava fer. Jo us dic, ma germana és 6 anys més petita i no va tenir aquesta sort i de bon tros. També en relació al que comentaves, a mi feia pensar molt perquè, clar, al principi, no, això, el dia de l'orgull, no, i de cop comences a veure determinats partits polítics que dius, aquesta gent què fa aquí, no? I al principi em feia com molta ràbia, però vaig anar a la xerrada de publicació d'un professor meu de la universitat i em va fer pensar molt perquè va dir no ens hem d'indignar quan passin aquestes coses, al contrari, és una victòria en el sentit de que ja hegemònicament, no, en el discurs oficial ja no és tan fàcil que determinat partit digui no, jo no aniré allà, no? Una miqueta com la situació que tu comentaves amb el papa, no? Que potser ja no és tan lícit que potser tingui la mateixa conducta que tenia el seu antecessor, no? I aquestes coses que a vegades també, no, dins del col·lectiu poden fer una miqueta de ràbia del pare, ara aquesta gent de què va, no? Però sí que hi ha el punt aquest que a mi em va ajudar molt de dir, mira, en certa manera és una victòria de que ara ja no poden sortir i dir la mateixa borrada que deien abans. Jo recordo declaracions de petites d'això, no? Els homosexuals eren malats mentals. La manzana és una manzana i l'hombre con la mujer o algo así. Exacte. Era una botella. Però n'hi havia molt, de Duran i Lleida també deia unes salvatjades que ara no es podrien dir, almenys no vindrien de determinats partits. Puc intervenir? Sí, clar. Jo he de dir que fins fa uns 3 anys, sí, però que ara aquests discursos d'odi s'estan tornant a legitimar. Sí, és cert. I potser trobem d'aquí pocs anys que partits polítics ja no vinguin a les marxes de l'orgull, perquè trobem partits polítics que ja no és capitalitzable. Que no los veràs allí, no? I és un partit que abans no existia i ara existeix i pot anar i pot dir que vol fer teràpies de conversió i pot tornar a dir tot aquest imaginari que fa uns anys que no ens trobàvem a Espanya. És que penso que hi va també quan hi ha aquesta guerra cultural, no? Però crec que també serà com molt difícil poder tirar en terra un consens que s'ha construït des de fa dècades. No és impossible, potser no ho podríem fer, però com per agafar tant de l'Església com els partits, jo no ho veig tant com una victòria, pot ser com una conquesta social, saps? Però me la suda. Que no, clar, me la suda que Ciudadanos y el PP y el PSOE y Podemos y Tistria vayan a la mano y me la suda que el Papa digui que és igual, perquè crec que al final són declaracions que a mi com a persona, que parlo de jo, no generalitzo, com a persona LGTBI més mariconazo en aquest aspecte, no m'influï, és que em té igual, vull dir, no necessito la meva validació per avançar. Això no treu que
eixa validació o eixa titular no li vingui bé a Matia o a Juan o a Paco de Cornellà i a Sofia la de Cuenca perquè vegin que hi una igualtat, tot està bé, no, però crec que al final també com ens pertoca una mica com fer aquesta cosa de bueno, no necessitem com el permís no, per a viure i habitar, no? I és molt poderós que vagin a les manis, però clar, sí que entenc com que aparegui aquesta ràbia i indignació que tu dius, no? Perquè per molt que puguis anar a una mani o fer una tecla, bueno, doncs, què passa amb tots els nens violats per l'església, no? I a més és perillós què passa amb el que tu dius de Vox i tal, doncs que no... Clar, a més és perillós perquè, per exemple, l'última votació que es va fer de la llei trans, el PP òbviament va votar que no, i als pocs dies estava l'orgull. Y van a decir, no, nosotros apoyamos, y la declaración de la, no sé quién era que va a declarar, la Cayetana... Sí, Álvarez de Toledo. Va a decir, no, nosotros apoyamos y respetamos a las... Pero va a decir, con todo su papo, nosotros apoyamos a las personas trans y las queremos proteger, pero creemos que esta ley va en contra. Y o sea, molta gent que vota aquest partit que diu, no, yo no soy trans, o esta mujer dice que proteja a las personas trans o que la ley, ¿no? Y al final, tú estás durante un discurso, ¿no?, de que estás a favor y apoyas, pero que votas en contra de sus derechos para protegerlos. Llavors és perillós, no?, perquè hi ha molta gent, i estic convençuda que vota X partits pensant, no, pero están a favor de los derechos de la gente. Y después la realidad es que votan en contra. Y dit al PP, però podria dir qualsevol altre partit. Perquè al final una cosa és el discurs que tenen i que es presentin amb un orgull o que facin, i una altra cosa és després que voten, què fan, què proposen. I és perillós de vegades dir, pues míralos en orgullo, son superabiertos, quan després voten en contra de certes coses. Sí, al final la llei trans, el gran bombardeador, no s'ha aprovat de milagro, o sigui, jo tengo aquí mi DNI de milagro. Que de fet era un dels temes que volíem entrar al principi, d'explicar una miqueta què implica, no?, aquesta llei que ha costat tant, no?, tantes controvèrsies i pues tal. tampoco tanto, o sea... Bueno, sí, però vull dir que jo, de fet, quan vam fer aquest grup de lectura el vam fer a Santa Coloma de Gramenet i això... No està aprovada. Que crec que encara no estava aprovada. No estava aprovada i jo recordo que l'estava preparant i jo era com... Aquesta llei... No tirarà endavant, o sigui, jo era com molt pessimista i de fet recordo que et vaig preguntar del pal aquest impàs, perquè clar, era molt de temps que ja ni se'n sentia parlar. Perquè tiene que passar per el Congrés, després per el Senat... I al final perds el fil i dius, ho estan aquí allargant, passant per aquí, per allà, i al final... I se va acabar el gobierno i va ganar el Vox. Exacte. Llavors, bueno, potser també seria interessant que, ja que tu has preparat una mica, no?, que poguessis comentar una miqueta, no?, què implica aquesta llei, no?, tu també l'has viscuda, per dir-ho l'has estrenada, i llavors una miqueta entendre, no?, en què consisteix i què inclou, quins canvis implica, però també què deixa fora, no? Sí. Bueno, crec que és una llei que tothom sap que va impulsada per Unidas Podemos, no?, i que en què el PSOE també fa bandera d'eixa llei en moltes comissions internes d'igualtat, molts nos venien del PSOE, no? Sobretot en tot el que tenia que veure amb menors infantesa, persones no... Amb tota la llei, realment. No, però que com el gran torpeda segur ell hi ha moltes coses que no s'han aprovat per esmenes del PSOE, justament, no? Però bueno, després que es capitalitza. Jo estic sempre sentant que no és una llei, o sigui que va ser molt millor, però soc també quan l'acompanya soc positiu i vull pensar que ja fa un president que és la despatologització, no? Que és que per a canviar-te el DNI o els documents en si no cal ni un informe mèdic que estàs enferma i tienes disforia de... Lo hubiera traído, porque yo los tengo. El temps, Sí, fins al 2016 l'Organització Mundial de la Salut considerava la transexualitat com una malaltia mental i apareixia els manuals diagnòstics psiquiàtrics i psicològics. I llavors un requisit legal per fer-te els papers era tenir un diagnòstic psiquiàtric, que ets transexual,
una avaluació psiquiàtrica també de que no tens cap altra malaltia mental que pugui intervenir, és a dir, si tens ansietat no pots ser trans, és que tens ansietat és per confós, si tens una depressió, si tens qualsevol cosa t'anul·lava el que poguessis ser trans. Necessitaves un informe mèdic de que portes almenys 2 anys hormonant-te, quan potser no pots, no vols, no vols o no pots o no quieres. O no quieres, sí. Que això és com justament un dels arguments que ens Clar, a més... que se va a poner a nuestros hijos. No, este taller que fa és que no garantisca que no cal. A més, abans la hormonació única que existia, que no podies triar una altra, sí o sí, a les dones trans ens esterilitzàvem. Vull dir, jo ara soc estèril. Veus que guai, no? I m'han obligat. Realment ara hi ha altres tipus d'hormones, s'ha investigat més, però era un requisit també. I bueno, abans del 2008 havies d'estar operada també. I operar segons costa entre 25.000 i 30.000 euros. Bueno, total, l'OMS va treure la transsexualitat, escrit així, transsexualisme, com a malaltia mental ho van treure. I van dir, bueno, ara heu de treure-ho als països, no? I era un requisit que demanava la Unió Europea que s'havia de treure. I Espanya va començar tot aquest debat i, bueno, i fa mesos, Sí, la prova al febrer, al febrer es va aprovar que deixava de ser una malaltia mental i per tant no feia falta ni el diagnòstic psicològic d'aquests trans, ni el diagnòstic de que no tens res més, ni el diagnòstic de no vull ni de justificant de que no tens res més. Jo vaig començar tot el tràmit de fer-me el DNI fa 3 anys i per tant tinc tots aquests papers de... Bueno, ho tinc guardadet en plan museu. Yo para hacer una retina estoy diferente. Voy a coger la página. També hi havia els tests aquell, no? Sí, a més, clar, com diagnostiques una persona si és home o si és dona? Doncs et feien unes preguntes. Bueno, ¿a ti te gusta el color rosa o te gusta el color azul? ¿A ti te gusta cocinar o te gusta el fútbol? ¿Te gustan las flores o te gusta la violencia? ¿De pequeña jugabas al fútbol o a las muñecas? Hombre o mujer, ¿no? Claro, a ver A si mí no hay... me gusta cocinar. ¿A tú qué? Que no me gusta cocinar. A mí me gusta cocinar, pero luego me gusta arreglar motores. Es que... No sé. És que clar. O me gusta ir en bici. Però això ja comença des de molt petits. Jo tinc un net de 3 anys, l'altre dia que va sortir a l'escola plorant desconsoladament, i la seva mare li va preguntar què t'ha passat. Van pagar 3 nenes de 4 anys, grans de la classe, i van dir que tu no pots mirar Frozen, perquè tu ets un nen. Ara, fa 3 setmanes, que no pot mirar Frozen, jo li compro una disfressada de Frozen. Toma ja. I després em va dir, bueno, també si vols el pots comprar de l'Spiderman, no? Vull dir, a mi m'agrada tot, no? Però les nenes de 4 anys, això ho han sentit a casa seva. Clar, és el que anava a dir. I això, per això dic que anem enrere, perquè tenen 4 anyets. I els seus pares que tenien 30, saps? No? Sí, tenen 30, 35, i diu, mira, que l'altre estava desesperat. I m'agrada, vull dir, què vol dir que sóc un nen? No té consciència si és un nen i una nena encara, 3 anyets. No, clar. Perquè tu ets un nen. Doncs mira, han sortit la classe dels unicorns, més digui que els unicorns... Però és una pena, no? Com ell pot acabar per aquesta frustració de no puc ni gaudir de Frozen perquè soc un tio, o sigui, això és molt dur, eh? Això és molt dur, Això és molt dur. Uau, si estem allí... Jo mira... És com abans els nois, si anaven a veure una pel·lícula de teatre, no podien plorar. Clar. Perquè clar, potser allò era un dramón que les altres estàvem allà plorant. Ni una làgrima, clar. I clar, i dius... Clar, era un home. Fa poc has d'estrenar la pel·li de Barbie i vaig anar amb les meves amigues a veure i totes vam sortir plorant. Però jo una exageració, perquè quan jo era petita tenia una Barbie i amagada, perquè jo no podia jugar això. Clar. Y yo hacía yo mis casitas de muñecas, pero las hacía yo con mis cartones, porque yo no podía. Yo vaig sortir plorant porque me recuerdo que mi padre no me dejaba jugar a cosas de niñas, luego lloré porque mi madre sí me dejaba, bueno. Bueno, vas tenir un... Claro, había ahí un doble fondo.
I sí, no, a més, bueno, això, la llei fins fa 4 dies Sí, passa. et feia un test que determinava que si ets noi no pots veure Frozen i si ets noia no pots veure Spiderman. Clar. I jo he passat aquest test i l'he aprovat per mentir. I totes les dones trans abans de la llei i una mica abans, el que feien aquell día es ponerse una minifalda, ir como una pura, aunque luego vayas en chándal todos los días, pero el día del test, Guapísima. un putón verbenero, eres Cristina la Veneno y te encanta cocinar y eres una mujer del siglo XX. Qué ridículo. ¿Eh? Qué ridículo. Ridículo. Bueno, Pero para sus bajos. patético. Luego, si tienes suerte, a mí me tocó una doctora que me dijo, mira, por ley te tengo que hacer estos test, pero a mí me parecían ridículos, así que vamos a hablar, te voy a leer un poquito el test y tal, pero lo voy a rellenar yo como quieren que se rellene, porque mi doctora soy yo. Sí, perquè si t'arribes a trobar també... Claro, he escuchado historias terroríficas del Hospital Clínic, que también pasa, muchas mujeres trans del armario tienen que empezar una transición, ¿no? Pero no se sienten preparadas, les da miedo, ¿no? O sea, el primer día a lo mejor no te apetece ponerte un vestido rosa de florecillas, más que nada porque te da miedo que te vean una paliza por la calle. Pues en el Clínic yo he escuchado historias de doctores que hacían a la gente vestida con su vestido, que no sé qué, como requisito obligatorio para que te dejen hacer una transición médica obligatoria para luego poder hacerla legal. Y bueno, aunque yo aprobé todos estos test y todas estas historias, gracias a mi doctora maravillosa, que es la Ana Payaro de Barcelona en Tránsito, está viva, Pero aún así, aún teniendo todos los papeles, toda la historia, algunos medio falsos, porque yo tenía ansiedad, pero mi doctor dijo, mira, esto no lo vamos a poner, porque es que si no... 3 años, y todavía cuando salió la ley nueva, todavía no había conseguido el DNI. Y con la ley nueva, en febrero, tal cual salió, fue el primer día al registro, yo creo que he sido la primera en Rubí en cambiarse el DNI, porque me decían, no lo sabemos hacer, sí que somos sinceros, porque es nueva la ley. Y me dieron el DNI la semana pasada. Lo estoy estrenando todavía. Todavía no me lo han pedido en ninguna parte. Por eso lo repites tanto, ¿no? Porque estás clarísima, ¿no? Estoy diciendo no me lo pidan. Porque ¿para qué necesitamos el DNI de una persona trans? Pues mira, yo en mi DNI hasta hace unas semanas salía con barba, por ejemplo. Entonces yo el año pasado cogí un avión a Sevilla, me dejaron ir ningún problema, y luego para volver desde Sevilla, yo en la puerta de embarque sin mi DNI, soy esta persona, ¿te lo crees? Y el de la puerta de embarque, no por, y llamaron a seguridad, y cómo puedes certificar que eres tú, porque claro, para ir a votar, pero tú eres la persona del DNI, sí, pero esto es un hombre, ¿eres un hombre? Y yo, será. Te para el revisor del tren, a ver, no sé qué. Pero... bueno, soy yo. Claro, es una serie de problemas legales. I després el tema laboral. Bueno, tema laboral, yo ahora trabajo milagrosamente, pero para abrir una cuenta en el banco mismamente, yo viviendo en Rubí tenía que ir al banco en Barcelona, porque en el banco de aquí de Rubí decían, es que no, a lo mejor no eres esta persona. Claro, es que no tener un DNI en reglas es grave, no puedes hacer ningún trámite legal. Es irregular. Claro, totalmente. No pueden certificar nada de eso. Lo que tú dices para alquilar un piso. Yo no, como no tengo un duro, sigo viendo cada vez para ser que no. Pero sí que mucha gente, pues, o directamente tú no eres esta persona, o que no te quieren alquilar el piso siendo una persona trans porque se piensan que vas a montar un burdel. Porque claro, como ahora no sé cómo estarán las cifras, pero hasta hace un par de años había un 80% o así de paro entre mujeres trans, lo cual significa que muchas de ellas pues, se dedicaban a la prostitución. O sea, por eso ya estigmatizan mujer trans y prostituta. Y aún en 2023, hace un mes, fui con una amiga a denunciar una cosa que pasó por la noche a la comisaría de los Mossos aquí en Rubí, y se pensaban que éramos dos putas de la calle y que bueno, y que un cliente se había pasado y que mira qué le vamos a hacer. Y os preguntaron, ¿de qué os conocéis? Del trabajo, de la biblioteca.
Pues decían, ¿os conocéis del trabajo, no? Claro, por la noche, 2 mujeres trans. O sea, 2023, que hay muchas cosas superadas, hay muchos recursos. Yo tengo mi DNI, yo estoy trabajando a día de hoy, con mi contrato y con mi todo, pero todavía a veces me encuentro con Bueno, obstáculos. también estás hablando de papeles legales, una persona que tiene una responsabilidad y Claro. ese no eres tú, entonces claro, me imagino que en todas estas situaciones te han dejado pasar, ¿no? Claro. No. No. De Sevilla no me querían dejar volver a mi casa. Ya que Sevilla están acostumbrados a... A que eran cosas. a los- Pues la seguridad, pues seguro no me acuerdo. No quería pasar, tuvieron que llamar a otros y yo hablando, insistiendo que sí, que soy yo. En el banco, por ejemplo, no me quisieron atender aquí en Rubí. Yo voy al banco en Barcelona. Así. Por ejemplo. Estirados aquí, ¿no? No, porque al final, con el documento que es un artefacto de control de ciudadanos, estás topando con bancos o aviones y tal, que son también herramientas del Estado, ¿no? Claro. Y el dinero, la movilidad, la seguridad de una ciudad es como, ¿quién es esta persona? En plan, no, ¿Quién eres? Claro, Tú no ¿sabes? eres. Porque estás literalmente jodiendo al sistema, en plan, no, Claro. nada. Hay gente que no me ha dejado pasar porque no se ha ido de los cojones y hay gente que igual no sabía qué hacer. Mira, pero hay gente que ha salido por mala leche. O sea, ¿y cómo he venido a Sevilla? Habré venido en otro avión, no, déjame volver. O sea, No sabes si tú vienes de otro sitio, ¿no? claro, vengo de Una cosa que Palestina. quería decir, Sí, això, no diguis això que et pengen aquí mig. Sí. yo pienso que la educación desde casa es muy importante, desde casa. Yo tengo un hijo que tiene autismo. Educar a un hijo con autismo, no os podéis imaginar el trabajo que existe, que es. Y pues la gente dice, ay, es que yo trabajo mucho, es que educar a un hijo cuesta mucho. Mi marido y yo trabajábamos 12 horas cada uno. Mi hijo está educado que me tengo que poner todos, bueno, es que es maravilloso, maravilloso. Pero mi hijo sigo educándolo, tiene 23 años y sigo educándolo, la gente no sabe educar, no sabe educar. O sea, mi hijo está mucho tiempo en casa, porque tiene autismo, no, la relación exterior le cuesta. Entonces, cuando mi hijo se ríe por un motivo que a nosotros nos parece malo, nosotros lo recriminamos. Los días se estaba riendo de una serie de Sherlock, me parece, se estaba riendo porque el Sherlock se estaba riendo de los demás. Oye, niño, que esto no es de risa, que se está riendo, que está mofando, que es un engreído. Potser ell no ho entén. Pero Claro, bueno, pero se lo explica. pero hay que decírselo, que se ría después, Ya. que se ría después. También Es un ejemplo. en relación a esto, No, sí, ho entenc. Tampoco íbamos a machete, Tampoco íbamos a machete. Si él lo que se hace es reírse porque sabe que nos gusta la serie y es para también. Pero bueno, quiero decir que la gente no sabe educar a sus hijos, no sabe. Toma la comida, toma el chándal y toma la mochila. en relación a esto también, ahora hay muchos padres que dejan a los hijos en el ordenador, o en el móvil o en la tablet y ellos no han consumido contenido. Y ahora hay mucho contenido como de muy extrema derecha que están consumiendo gente muy joven, ¿no? Y están tendiendo a eso, ¿no? O sea, Passa res. pero como los padres no Ahora sí dicen, no interfieren, que antes pasaba con la tele también, ¿no? Pero con el internet yo creo que es peor, porque es acceso. La tele al final te está mostrando una cosa, la está viendo todo el mundo, pero internet, claro, es difícil. Claro, pero a la vez también nos ha ayudado, ¿no? Es como que es bueno, es malo, no, es simplemente una Es una herramienta nada que puede ser nada- muy buena o muy claro, mala. claro, ¿no? Y yo, no sé, como también he pensado mucho en todo el tema de los padres y de la familia, ¿no? De cómo- yo creo que al final no se puede solo como responsabilizar solo a los padres, ¿no? Porque al final es solo una gente, ¿no? Pero sí, sí, porque no, si los sí, padres, si tú sí, educas bien, no. si en un colegio, en una clase, los padres, cada padre de cada niño, ¿ha educado bien a ese hijo? ¿O no? Porque no ha podido. Bueno, pero porque- uno no ha podido, dos no han podido, tres no han podido. ¿Va a haber ahí acoso? En el momento que haya acoso a uno, habrá cuatro que lo defiendan. Porque hay mayoría Pues por después de eso. la educación. Por eso lo que decía antes, Es ¿no? mi opinión, que también puede no, que equivocar. va, si estamos aquí para eso. Que pienso que justamente como que también puede haber otras
herramientas, ¿no? Pues si la familia no está, porque decíamos antes, igual a una persona y educadora referente, ¿no? Como que al final responsabilizarlo todo en los profes no es correcto porque van a 1000 cargas y tienen 50.000 alumnos, todo a la familia. Eso es una familia complicada, que el padre tiene 2 trabajos o la madre uno y a fin de mes la atención que le pueden dar es poca porque acá hay como 1000 factores y aparte está el factor de lo que consumes en internet, lo que te llega por la red. No es como que hay el niño tantos también luego inputs. interactúa fuera de la familia. Claro, y a lo mejor escucha en parque, donde sea, ¿no? Es como que cada uno tiene como su parte de responsabilidad, ¿no? Pero creo que al final en el juego social es más colectivo que individual, ¿no? Es que hablo con cosas como muy genéricas y muy abstractas, ¿no? Però és així, o sigui, per exemple, la neboda d'una amiga meva, quan tenia això 3 anys, va veure un dibuix de que sortia com un monigote sense gaire forma i faldilla, va dir, mira, una nena, no? Llavors ella va aprofitar en plan, perquè és una nena, no? Perquè porta faldilla. A casa seva, ella li va explicar que no era necessari que fos una nena per portar faldilla, que potser li podia agradar i no sé què. Però clar, ja et dic que és una família on aquests temes es parlen i tot, i encara així, això ja la nena tenia assumida de faldilla nena, no? Vull dir, sí hi ha una responsabilitat molt gran i jo no la nego per part de les famílies i tal, però també, jo que em dedico a temes de drets humans, al final hi ha tantes coses, tants temes, tantes problemàtiques, que jo entenc que per molt que tu intentis educar bé, no tens per què tenir tota la informació de totes les coses, no? Per exemple, jo llegint el llibre del Rubén, la part de les persones intersexuals m'esgarrifava perquè jo tampoc sabia fins a quin punt, no? Les situacions i les històries que explica, no? Que semblen tretes de fa segles, no? Vull dir, és aberrant. De los castrati, parece. Sí, o sigui, i llavors també entenc el punt i penso que és una cosa molt important i que s'ha de reivindicar, però hi ha totes unes estructures que van més enllà de la responsabilitat individual, no? Com a pare, mare, el que sigui, sinó que també hi ha tot un teixit que fa que, inclús la nena aquesta, que crec que anava primer, però per 3 i tal, ja tenia totalment integrat aquestes concepcions. És complicat, però... De totes maneres, jo des del meu punt de vista de mestre, jo crec que molts pares han tirat la tovallola. Sí, també. No, jo això no ho nego, I la societat és així... I la gent és còmoda... Jo treballo 45 hores a la setmana o 70 tal, i jo me n'arribo a casa meva que vull estar tranquil·la o tranquils, com li voleu dir, i no passa res. Perquè estic tipa de veure bebès al carrer amb un mòbil. Un bebè, el que ha de fer és veure la vida, i la vida està al seu voltant. Et veurà tu, veurà a mi, veurà uns ninos, veurà uns senyors, veurà uns que potser es barallen al centre del Rubí, veurà això, veurà els arbres que es belluguen, però no, com que potser s'estava inquiet, doncs li han posat. Com si fos en xupete. Com si fos en xupete. Sí, és el xupete. I llavors va, i jo hi anava abans d'ir a Barcelona al teatre, no he dit, que no sé, ni qui hi ha més, i ho vaig veure amb la meva companya del tren, i mira, doncs la nena estava inquieta, devia tenir un anyet i mig, anant al tren, hi havia gent, la mare també anava amb el seu mòbil, en lloc de fotre-li cas a la nena, què va fer? Es va treure un altre mòbil, i va posar la pel·lícula, i la teníem allà, i el senyor mirava també la pel·lícula, perquè com que la teníem així posada, mirava tots els tres, i la nena la va molestar fins a passar a Catalunya. Després ja la vam tenir a la vista, dius, a veure, no sé, estic en parella, no sé, jo encara estaria treballant a la meva escola, però amb els pares, no. Fins aquí vaig arribar, home, no. Saps què vull dir? Perquè no sé, no tenen, no... Jo vaig amb el meu net, que tot el sentia amb el mòbil, té 14 anys. Jo he puesto 2. Vull dir que ve a casa meva i dius, bueno, tens hora com a mínim, no? Em sembla bé que vinguis, però que estiguis al sofà com un Frankfurt i vingues mirant. Perquè és com la via més fàcil, ràpida, ja input. El problema es que no aprendes a gestionar l'estrès, l'ansiedad, y después todo te viene más grande. Claro. Tienes una forma superartificial de serotonina que luego que la vida que está muy bien, pero la vida lo que como si fuera
como que se fuma un porro a veces le pasa algo, ¿no? Al final luego, si no tienes ese porro, ¿qué? ¿Qué haces? Pues un poco de esto. Daría para otro debate. Sí, seria daria per debatre. una altra paraula també gran. Dels nens, hi ha una obra de teatre perquè es fan moltes coses, és que costa molt portar-los als escenaris. Hi ha una obra de teatre d'una companyia de teatre familiar que es diu La motxilla de l'Ada. No sé si l'heu vist. La motxilla. Del teatre al detall. Jo soc la programadora del teatre de Rubí, no sé si. No m'atreveixo a portar-la, primera perquè va un pastor. I segona perquè no sé si la gent, el públic familiar que ve, ho entendrà. Però és això, és una nena que quan torna de colònies, un nen que quan torna de colònies diu, jo em dic ara, jo no em dic Adam. O Adam, no sé com es deia. I és tota la història de la família, de l'escola, tot això és això. És una passada, us la recomano perquè val la pena. Ai, doncs jo crec que tens que portar-la. Hi ha un llibre, oi? D'aquesta obra de teatre està basada en un llibre, oi? És que me suena moltíssim. No, si està basada en un llibre, no sé, l'ha fet el director d'un palet i jo crec que s'ho va inventar ell, no sé, perquè a vegades veu infantil, és familiar, però tu la pots anar a veure, perquè com a adult veus allà una realitat i dius, ostres, està passant, no? O passa, i veus també que jo li vaig dir al director que has passat una mica, no? Perquè els mestres tampoc tots no són així, no? Perquè tu deies, no? Una mica de cachondeo, no? I diu, bueno, potser sí que m'he passat. Bueno, potser ja sé. Pero así queda más... que se espabila la gente. Sí, i jo dic, no sé si primer és que van molts diners, estic parlant amb l'Ajuntament apretant. Estaria molt bé. Que com que tenim l'Ajuntament que tenim... Aquest octubre ja no serà, perquè no, però aquest octubre, com és el dia 20, el dia d'espatologització trans, doncs Bueno, fan... sí, la música de exacte. Des del SAI, Servei d'Atenció Integral de Persones LGBTI, hem fet un programa d'activitats per a l'octubre i entre això... Aneu als instituts i agafeu els nens per les orelles i els profes. Ho estem intentant. Per les orelles. A les ambas, que a les divanafes, que no m'equivoco. I bueno, estic intentant, amb el meu antic institut també, a veure si puedo... Però sí. Eso sería fabuloso. Sí. Quin institut? Pero fabuloso. Sí, ja està. ¿Qué instituto es? La que yo viví. El Duc de Montblanc. Ah, donde fue mi hijo. Ese era mi instituto. Pero mi hijo iba a un ¿cómo se llama? Una UCE, o sea, iba a un grupo reducido, a tener... ¿Qué edad tiene tu hijo? Ahora tiene 23. No, es joven todavía. Doncs aneu als instituts i agafeu, ho tinc claríssim, els mestres i els alumnes. I els mestres també, perquè no veuen més enllà del De fet, el cas de l'Alan primer va venir al Duc de Montblanc i després va anar a un altre institut fins que no va poder. Conec tota la història i he anat a Barcelona. Ja us he dit, vaig portar el meu net sí o sí i el seu amic sí o sí. Sí, no, super Vam anar necessari. I els deia, van anar superenfadats amb uns morros que la gent devia pensar que aquesta dona no es porta. A més, bueno, era de la generació del teu fill, doncs. Sí. Que a més era de l'edat del teu fill, l'Ala. ¿El Clar, perquè... No lo sé. Jo crec que sí. Sí, no, perquè jo tinc 21 i tenim un parell de cursos. Doncs sí, devia ser la promoció del teu fill. ¿Pero no iba al DUC? Sí. Pues, es que- Van al DUC, pero mi hijo no se relacionaba a tener, ¿sabes? després van a Sant Cugat també. Yo ni le interesa. Va passar per diferents A centres. l'institut sí, de la manera. L'única persona trans que jo sabia que existia al meu institut era l'Ala. Amb aquest referent com... Clar, o sigui, l'única persona en tot l'institut que ha sortit de l'armari com a persona trans li ha passat això. Doncs clar, qui vol sortir de l'armari? Tothom callat. I a seguir. Pues ahora estás tú. Que ahora estás tú. Sí, pero yo ya me he ido. Mis jóvenes de Torrebasa saben que yo iba allí, que yo soy trans. Pero yo les digo, bueno, yo cuando... Y hay mucha gente aquí en Rubí trans. Sorprendentemente sí. Bueno, a ver, es que no somos un supergrupo de gente. Te lo podría contar con los dedos de la No, mano. pero si tampoco quiero llegar. Estamos yo. Quiero decir más o menos en general. Que yo sepa, seremos, que yo conozca unos 15. Ahora que yo crea que hay,
unos 40 o 50 personas trans en Rubí. Que yo calcule, ¿eh? Que no, ya no vienen a... Claro, hay gente que viene ahí más joven y gente que no. Y conozco gente que no viene ahí y hay gente que no conozco, pero por cálculo yo creo que deben ser 50 o 60 personas trans en Rubí. En Barcelona serán 1.000 millones, pero es lo mismo vivir en Barcelona que vivir en Rubí. Totalment. Que, bueno, lo mismo que tú comentabas, ¿no? No es lo mismo ser una marica de pueblo que una marica en Barcelona. Rubí, aunque no es un sitio diminuto, todavía es un sitio muy... Es poble. es pueblo, o sea, los que vivimos aquí lo sabemos. Entonces la gente, a mí me habré visto por la calle, yo seguramente os he visto por la calle, o eres hijo de tal, has ido a tal instituto, y al final todo el mundo se conoce, o no se conoce pero sabe quién eres, y cuesta más. Entonces, hay esas personas, porque seguramente habrá más que no han salido de la calle. Aquí a Rubí sí que jo he vist molts dies un noi que em fa patir, mira, em fa patir, molt efeminat, molt. No sé què, vinga. Però jo quan el veig, que va tan ben arreglat, que camina d'aquell verd, penso, em fa pena. No sé si m'enteneu, penso, ai, que et passarà alguna cosa. No he parlat mai amb ell, ni sé com es diu, però molts dies jo vinc a comprar i veig que va a l'estació, que deuen a treballar o a estudiar, no sé, però va sempre de punta en blanco, molt, moltíssim. El seu bolso, els seus talons, els seus trajes, pantalons, camina com les models, no? Així, a mi, no sé si m'enteneu, Sí, però jo crec que és preocupació, no? Em sap greu, tot anar molt bé, però quan el veig penso, ostres, a veure si algú et fa alguna cosa, no? Pues jo crec que és preciós. Ell no tan tranquil, Clar, exacte, perquè és com, ell diu, em pot costar algo, m'és igual, jo vaig orgullosísimo pel carnaval y interés. Yo ahora paso más desapercibida y la vida, ¿no? En plan, si no abro la boca y voy calladita, nadie me dice nada. Pero sí que es verdad que cuando vaig començar a experimentar el meu gènere, ¿no? Que era un chico que a lo mejor iba con un pantalón de sky negro y un polo de fosforito y unos pendientes así y todo, pero decías, un día me matan. O sea, un día por la calle viviendo en Rubí, un día... Jo, ja us dic, he parlat mai amb ell i em crida l'atenció perquè és que me'l trobo molt sovint. Però tot i així he de dir que a Rubí hi ha gent molt bona, eh? No, segur, I segur. el de que a Barcelona et peguin, a Rubí passa. Però sí que sé que a Rubí sí que estic molt més segura que algú t'ajuda. O sigui, tanmateix, té el negatiu, no?, de que igual fa més positiva l'armari perquè tothom es coneix i tal. D'igual manera penso que és més fàcil que algú t'ajudi pel carrer. També perquè... No vull que li passi, No. Perquè si algú ha d'ajudar-los... Però relacionat amb això, no? Abans que parlàvem de l'educació, una cosa, almenys des de la meva experiència personal, que trobo a faltar, que també penso que no es posa molt l'accent aquí, que és en suport a les famílies. Perquè el meu pare, al principi sí que tenia un discurs més homòfob, també propi de l'època i tal, però després a la pràctica el meu pare ho ha acceptat molt més, encara que hi ha coses que no entén, no? Però per exemple, al principi jo vaig estar un macho, perquè ens entenguem, i això el meu pare l'estressa. Ara ja no em diu tantes coses, però jo sé que no és per despreci, sinó per la por real. De fet, has trucat a ma mare, però si li faran alguna cosa, no sé què. I jo a vegades trobo falta que no només és donar visibilitat i que també i fer col·lectius de suport entre les persones del col·lectiu per ajudar-nos, assessorar-nos i tal, sinó que també penso que a vegades hi ha una falta de recursos per part de la gent que no forma part del col·lectiu, però que té gent propera que sí, per totes aquestes situacions, no? De no saber com abordar, poden fer comentaris que no venen a mala fe, però que fan mal, no? I llavors a vegades també penso que sempre ens oblidem d'aquesta part, no? Inclús a les escoles. Què passa? Com puc ajudar el meu amic, amiga, qui sigui, si de cop es troba en una situació d'aquesta manera, o se n'adona, o vol començar a transitar? No, aquesta part és com ja silenciada, no? Encara... Bueno, una manera, no, del cis heteropatriarcal, no, de tenir tot hegemònic, no, és ficar por. Hi ha gent que igual no és LGBTI-fòbica, però té aquesta por.
no? I la transmet. I a mi, la meva família realment, o molts companys de l'institut igual no eren les persones més homòfobes del món i el 90% superbé, després quan he transicionat no he tingut cap problema amb ningú, no? Però tothom viu amb aquesta por, hi ha molta gent que per aquesta por també es mostra de vegades contrària, o no es mostra contrària però et qüestiones o es mostra llunyana, no? I a tu com a persona trans que has sortit de l'armari te transmeten aquesta por i després surts de l'armari i trenques amb aquesta por moltes vegades i et sorprens. Me crec que a banda de la por també hi ha com una forma de controlar-nos, que és inculcar-nos la vergonya, no? Sí. Que dius tu, per què vas vestit així? Per què fiques aquestes mans, no? O t'agrada això, no? És com una forma de sentir-te fer, que eres com inferior, feble, cap a ells, no? Cap a aquesta heterosexualitat, no? I és com, bueno, aquesta forma com d'arrinconar-te, de pensar, bueno, doncs vaig a callar-me, no vaig a mostrar-me, perquè no vull exposar-me a una violència, el que vull és sobreviure a un entorn que constantment m'estic pegant por o vol fer-me sentir mal per ser qui soc, no? I doncs, per això crec que és superguai que vagi tan campante i tan feliç, és com que bé que algú, no? O que puguem com trencar aquestes barreres, no? Que ens fiquen diàriament. Li pot passar alguna cosa, no? Però m'encanta veure perquè va a la seva bola, el seu rotllo, no sé quants anys, potser tindrà la teva edat, no sé, no n'he parlat mai ni res. Però el veig molts dies i sempre tinc això de pensar que no li passi res, que no et facin res. Jo, que no el conec, que no és de la meva família, ni és de la meva escola, o potser sí, no, se m'ha passat per dalt i no el reconec, no? Tinc aquesta sensació. Amb altra gent no, però mira, amb aquest noi és com si me l'hagués afillat. Potser aquesta persona també trenca, potser igual més que jo, perquè al final soc una dona trans y es como he pasado de aquí a aquí, ¿no? En plan, no estoy en medio. O sea, sí estoy en medio, pero dentro de lo que cabe no tanto. En canvi, aquesta persona igual està més enmig i a molta gent li incomoda més això. Perquè si jo puc rebre transfòbia, aquesta persona encara més. Perquè encara hi ha gent que diu, vale, yo entiendo que hay hombres y mujeres, pero el otro no lo entiende. I hi ha gent que està en contra d'aquestes persones. No, ja et dic, jo no el conec de res i potser l'has vist alguna vegada o tu, no sé. Va cap a l'estació, sí que ja he treballat o castellanos. Sí, me he visto en la calle Valladolid He vist moltes un vegades. chico que va muy bien vestido, muy amanerado, Molt ben vestit, se sempre por eso no fort. lo recuerdo. Y me fijé y digo, madre mía, se nota que Es pequeño, Rubí. Sí. Es pequeño, Rubí. No, porque por aquí se le ve. Sí, jo també moltes vegades m'he plantejat. Jo, si no hagués nascut ni crescut en un ambient tan homofòbic, seria tan marimatxo. Jo m'he preguntat moltes vegades. Jo no ho tinc clar, perquè jo sí he tingut molta necessitat de reafirmar-me, Sí, I dic... Jo és més, jo crec que sí, perquè jo quan vaig començar a experimentar amb la meva identitat de gènere, quan vaig sortir de l'armari com a tal, el meu pare deia que era franquista. Yo también, eso me Y ahora cenamos juntos y vivimos juntos otra vez, però jo vaig estar vivint fora, bueno. Ara bé, però en aquell temps que el meu pare no m'acceptava, la societat també s'ha avançat molt, en 5 anys, o sigui, Sí, també. Déu-n'hi-do, perquè quan jo vaig començar el món era una cosa i ara és una altra. Vull dir, jo ara tinc feina, amb contracte, amb tot, i moltes amigues meves també. Pero cuando yo comencé era o no tener trabajo o ejercer la prostitución. Y no fa tants anys. O sigui, i persones menors d'edat exercint la prostitució i coses molt xungues. I ara, a dia d'avui, no es veu tant. Existeix aquest món. Però he de dir que quan vaig començar i el món estava més en contra i la meva família, bueno, encara la meva família estava més en contra i tal, era més barbillo. I ara ho fem més relajada i no tinc la necessitat tant de reafirmar-me perquè ja se'm dona més la llibertat de ets una dona, ja està. Tu ets així, sóc així. No has de reafirmar-te, no has de... Ja te la coneixem com a tal, no? I al final com que no sento tanta la necessitat de dir, de seguir un rol, al final tu, quan dius t'has de reafirmar, estàs seguint un rol de
no d'home ni de dona, però un rol dins de la comunitat també. Doncs jo, dins de la meva comunitat, he tingut la necessitat de seguir un paper també, no? Si cada identitat ha de seguir un arc. Quan ets una operació, t'has de reafirmar. O sigui, hi ha moltes dones musulmanes que als anys 80, a molts països que ara és molt norma portar bé, no es portava. Per exemple, jo poso molt l'exemple de Síria, que és un país on la gent és musulmana i històricament no es portava bé, perquè no feia falta, les dones també estudiaven. De fet, en les zones en les que no controla l'estat islàmic, històries vàries, les dones continuen estudiant, moltes no porten bé, tal. Doncs als anys 80 va haver un moviment punk, no? I moltes dones començaven a portar vel, no el vel integral, sino iban con ropa punk, como es nuestra imagen, y velo. Perquè era una forma, no, de reivindicar també la seva identitat. També aquí a Espanya, dones feministes musulmanes que ho porten perquè reivindiquen una identitat. Per què estàs explicant esto? Sí, perquè de vegades tens una necessitat de reafirmació, no? Sí, jo ho entenc. No sé por qué he puesto este ejemplo. Me he ido por las ramas. No sé, bueno, però és que un mal obra o un altre, no? Però sí. No sé, ara suposo que també cadascú en això... Ah, sí, ya sé lo que iba a decir. No, que hi ha una pregunta que molta gent transfoba les fa dones trans, o más trans o bien trans, de ¿y si hubieras nacido en una isla desierta sin ninguna persona más y nadie en nada, serías trans? Y pues no, porque no existiría en esa isla desierta ni lo que es un hombre, ni lo que es una mujer, ni lo que es un gay, ni lo que es una persona trans. Entonces no tendría la necesidad de nada. Si en 3000 años se abuelan los roles de género y no hay... ¿no? Pues no existirían ni los hombres ni las mujeres, y por lo tanto no existirían las personas trans, ni las personas no binarias, ni nada que transgrediera lo que es un hombre y lo que es una mujer. Porque no haría falta transgredir nada, porque ya estaríamos cómodos siendo cada uno como quiera ser. Jo així més en confiança hi ha una cosa que a mi sempre m'ha paranoiat molt, perquè jo quan em vaig començar a informar més de, no, a través de testimonis de nois, noies trans i tal, jo sentia els nois trans i deia, és que jo igual, tot igual, menys la identitat. I dic, què és el que hi ha aquí? Què és això, no? Perquè deien, jo recordo de petita, a mi em posava una faldilla i jo plorava, bueno, jo tinc... el rosa jo deia que em feia al·lèrgia perquè em me l'apropessin, no? Jo era com aquest constant rebuig des de petita, no? I clar, quan vaig començar a arribar a les persones trans i vaig començar a veure el que era, perquè en aquell moment jo tenia la visió aquesta més... Vaig dir, quina diferència hi ha? Només la identitat. Llavors, és fruit pur de l'atzar que jo m'hagi identificat amb una cosa, amb una altra, per què, no? O sigui, és com una cosa que li dono moltes voltes. Les teves vivències, les teves necessitats... Per què, no? Podria jo haver arribat a aquella conclusió, no? Amb rols de gènere i tal. Al final és una cosa que es construeix, no? Però en canvi ja des de petita a mi em tractaves de noi i a mi m'enfadava, no? És com... Per què, no? Yo cuando iba a la pelo me cortaban el pelo y era yo todo el demonio, quiero decir, tampoco no. Sí, però és un tema que... És que una cosa que la concepció de soc un noi i de fer això. Per exemple, el meu net, clar, jo de pequeña, yo sé lo que quería y a mí un día me dice, no, a ver, tú no puedes jugar a esto, o tú tienes que jugar a esto, tú por qué no juegas a fútbol, o no, entonces o me'n recordo un Nadal que la meva mare em va comprar què era? Una cocinita, o sea, no, una cocinita no, sí, bueno, como unas sartenes, platos y cosas así. Mi madre ha sido la persona más que más ha estado ahí, gracias mamá. Y recuerdo de una persona que ja no és de la meva família, l'exmarit d'una cosina meva que va fer un comentari o alguna cosa, amb algú més de la meva família. I jo, ¿qué? Vale, no entiendo. O ¿qué dijo? No sé, un comentari, ni me acuerdo, però recordo com un despreci, ¿no? Com, al final va ser una niña o algo así. Sí.
I recordo de la meva mare quan hi ha alguna cosina o alguna cosa, que te calles, o alguna cosa. Però sí que recordo, no?, dins de la meva pròpia família, gent com dient, segurament la meva pare i potser els homes de la meva família dient ubi, lo que van tenir los reyes, no? Final, que yo era petita y no me entendía, claro, está mal que yo juegue con esto, primera noticia, a mí nadie me lo ha dicho. Y es això, jo jugava amb cotxe, jugava con lo que me daba la gana y no sabia si una cosa era de nens o si era de nenes, jo jugava. I jugava amb les meves companyes perquè em queien bé. I jugava també amb els meus companys perquè alguns em queien bé també, no? Al final no ho saps. Jo crec que el primer moment en el que t'inculquen no, que ets noi o noia és quan et comencen a impulsar, no? Tu no pots jugar a esto, tu pots Clar, comença a trobar limitacions. I la traïció està molt mal vista. Està mirant Frozen, això de xics, traïdor, no? Què fas amb la cuineta? No? Com... no te pots sortir perquè estàs traït este grup, els homes pures, les pures, no? Clar. I això genera, bueno, doncs... Sobretot jo crec que en el cas dels homes més, no? Perquè que una dona sigui amb imatge i tal, home, no, que vull dir, no, perquè l'home és el millor, clar, sí, 100%. Però al revés... No sé, no ho vaig llegir i m'encantaria saber-ho, però en una entrevista a algú, no me'n recordo qui, i va dir en la revolución sexual no fue un logro que las mujeres tuvieran la opción de llevar pantalón, que lo fue. Lo que fue es una pérdida de que los hombres no pudieran llevar falda. O sea, no es una frase que me ha venido a la mente ahora. Pero sí, o sea, mientras la mujer pudo empezar a llevar pantalón y hacer unas cosas, el hombre no salió de ahí. Claro. No va evolucionar. No evolucionó. La mujer sí. Ja està. Feminizar-se mal, claro. Ara se'n veu algun noi amb fesines, molt pocs. Ese. Me quedaba por la calle. No, que no van faldilles, van trajes pantalons. Trajes pantalons o armilles o americanes. Bueno, pero la práctica es lo mismo. Bueno, sí, però molt bé. Però jo la tia vaig a veure una obra de teatre i hi havia un noi allà. Ja no faldilles. Sí, se comienza a ver. Sí, però clar, també és el gran dilema, no? De Ja ho és és. que, per exemple, el teu nen et diu que vol anar amb faldilla al col·le, clar, no li diràs que no, però també l'has de mentalitzar del que implica, Clar, no? igual te da miedo. Home, aquest nen petit vam anar a buscar una samarreta de l'unicorn i n'hi havia una que ella encantava. El que passa que era molt de nena. Ja li havien dit això i no ens vam atrevir, ni la meva filla ni jo, perquè portava unes ombreres i tal. I llavors li vaig comprar una del mar, no sé què més, i el sortien 3 anys. M'ha agradat molt. Perquè la dependenta ho va veure i va dir no és que no tinc la teva talla. Aquest aniria molt bé, ho va veure la noia, no? I no tinc l'altre. I ara sortim, diu, m'agrada molt Spiderman que m'has comprat, però digue-li a la teva amiga que quan tingui la talla me la compris. És que els nens no entenen perquè no poden fer una cosa perquè és de nens i perquè és de nens. No li vam dir, van ser nosaltres, perquè és que era molt, no? Si haguéssim una samarreta normal amb l'unicorn, però, no? Però com aquesta que portes tu aquí sota, amb la samarreta, doncs bueno, però no, era aquestes... I la meva filla diu, és que no m'atreveixo. I el nano va entendre, l'altre li va dir, no tinc la teva talla, molt maca la noia, m'ha encantat el que li va dir, però al sortir va dir, però és la teva amiga, tu digue-li que quan la tingui me'l compraré. Vam dir, jo no vull aquesta samarreta. Clar, jo me'n recordo de petita, anar a comprar roba amb la meva mare i... Pintar la samarreta de l'unicorn, que l'avi li dibuixa i li fa. Un cop que vaig anar de petita a comprar roba amb la meva mare, perquè jo sé, setembre o tal com, i vaig veure una dessuadora, ja ves tu, una sudadera, ¿no? O sea, sí. És una prenda més tradicionalment masculina, no? I que em va agradar, a més, perquè tenia la bandera d'Anglaterra i la meva cosina s'havia anat a Anglaterra a viure. I em va, mira, que xula, està molt. I jo era molt petita. I la meva mare, me'n recordo que va dir, no, però estàs de mujer, és de niña, perquè estava a la secció, ¿no? Y era una dessuadora normal, con una... que si yo me la comprara ahora, igual mi madre me diría, uy, qué marimacho soy, ¿no? Sí, total. I també va passar, quan tenia igual 16 anys, que a la secció d'home del Pull&Bear em vaig comprar un jersei a la secció d'home del Pull&Bear amb una estampa que era com muy... de leopardo, no sé què més. I el meu pare m'ho va veure i em dijo,
con ese jersey conmigo no vas a comprar, ese jersey es de mujer, no sé qué. Y yo, papá, no es habitual, pero estaba en la sección de hombre y me gusta y me lo compra. I vaig, no, perquè no sé què. Sí, o sigui, de vegades és com roba que només per estar en una secció o en una altra, sent prendes igual super unisex. En aquest cas us parlo de unisex. No, ja. Nena. Però bueno, és igual, ja ho arreglarem. Pero claro, yo de petita era como no entendía en plan, ¿qué diferencia hay entre esta sudadera y otra que esté en la sección de hombre, no? O sea, al final es porque está en esta sección, porque esta sudadera hubiera estado aquí, mi madre cuando yo tenía 5 años me lo hubiera comprado. Pero mi madre dijo, uy, no, esto. No, yo creo que se ha evolucionado también. És el que s'està Con respecto a demanant, que no hi 2007. hagi seccions. Sí. No, al final, i més en el cas dels nens, a les dones a escollir una opció i no entenen els rols encara de la societat. I els que ho entenen és perquè s'ho han inculcat a casa. Perquè aquestes nenes que diuen no pot veure Frozen és perquè la mare li ha transmès això, o el pare, o qui sigui. El primer cop que vaig tenir consciència de que eres un chico quan lleva esto va ser quan van explicar la reproducció a l'escola, ¿no? Van dir, no, para esto es un niño, cuando crezcas te va a pasar esto y te casarás con una mujer y esto es la reproducción que tienes que hacer y tendrás hijos y ya sí. Vaya, porta. Que a mí me vas a ir barba, no. I me'n recordo plorar i me'n recordo d'anar. La meva mare cuidava un senyor gran prop de l'escola i anava amb el meu germà a casa d'aquest senyor. Me recordo de dir-li al meu germà, pues yo creo que me voy a hacer cura, porque a mí esto que lo de la revolución me ha gustado. Yo esto no lo he entendido y yo esto no lo voy a meter en ninguna parte, a mí esto me ha... No lo digo. Para que en el meu univers o creixies, et casaves amb una dona i tenies fill, o eras cura o algo así. Y mi familia no ha sido nunca religiosa. Y yo decía a mi hermano, pues será que me haré cura o algo así, ¿no? Porque sí, claro, si a mí esta opción no me gusta y no hay ninguna más, yo creo que tiro por ahí. Pero a lo largo de toda tu infancia, ¿no pensaste que querías ser una chica? Claro, yo cuando era muy pequeña... Perdona que te haga otra pregunta. Sí, está guay, de hecho. Yo cuando era muy pequeña, yo no sabía que era un niño y que era una niña. Yo jugaba, yo hablaba de mí en femenino, además. Y yo decía, yo cuando sea grande quiero ser como mi madre. ¿Sabes lo que pasa? Que he visto ahora la película 20.000 abejas. Sí, la estoy terminando de ver, porque claro, como tengo entre mi hijo, entre esto, claro. Claro. Yo tiene 23 años, pero mi hijo hay que cuidarlo. Y entonces estoy terminándola de ver y es preciosa. Claro, yo de pequeña, cuando era muy pequeña, yo ya creía que era una niña. O sea, yo en ningún momento había pensado que era un niño. Yo jugaba con mis amigas y digo, soy como ellas, o sea, no más. Yo hacía siempre mucho teatro, me ha gustado siempre el teatro y siempre posaba papers de noies i jo què sé, i jugava con les niñas, i era una más. I a mi fins que a l'escola no em van explicar de la reproducció i que eres un home, no sé què, i fins que els meus companys no em van dir maricón i travelo, i fins que el meu pare em va dir no, con esto no se juega, i tal, jo no sabia, jo només em relacionava pel món i ja està. I és a mesura que vaig anar creixent, no? Que vaig dir, bueno, pues soy un niño, tendré que hacer esto y me aguanto. Y con que pasaba que había alguna cosa dolenta en mí y tal, no, porque no está bien lo que haces, tienes que hacer esto y te tiene que gustar esto, ¿no? I quan anava igual a primera primària i tal, vaig començar a acceptar, no, que era un no, i en plan, és lo que hay. I perquè tampoc no tenia referents, o sigui... Primero de primaria. Por ahí, 5 o 6 años, ¿no? A esa edad dije, vale, pues... realmente eras feliz. Yo, sí, yo, cuando iba a P3 o antes de ir a P3, yo luego no fui feliz. Yo a lo primero, cuando no era consciente de cómo estaba construido el mundo, y jugaba ahí con mi madre, estaba yo en mi casa, y hacía lo que me daba la gana, era feliz. Luego cuando empecé el colegio, y me comenzaban a llamar maricón, travelo, a esto no se juega, ahí ya no fui feliz. Ahí comencé a aceptar que tenía que ser un niño y aguantar. Tragando y tragando y tragando. Y ya no me gusta jugar al fútbol, porque no te gusta jugar al fútbol, maricón, maricón, maricón. Y ahí no fui feliz. Encontraba la felicidad en otras cosas, ¿no? Pero no era feliz. No era lo que yo quería ser, no hacía lo que me gustaba, o lo hacía a escondidas, o lo hacía pero me sentía mal.
o lo hacía y me gustaba, pero me insultaban. Entonces fui creciendo y tampoco no había ningún referente hace 20 años de lo que era una mujer trans. A lo mejor de vez en cuando en aquellos años salió la Veneno de la cárcel y existía esa persona, pero tampoco no era una cosa que una niña no quisiera aspirar a ser. Una mujer que acaba de salir de la cárcel, maltratada. Claro, la Veneno fue al principio, luego ya... Claro, pero a mí la Veneno me pilló mal. O sea, yo la admiraba. Yo cuando crecí un poquito más, yo tenía 14 años así, empecé a consumir internet. Yo la Veneno la veía todos los días. Es que maravilloso. Yo me sé todas sus apariciones televisivas Porque desde que empezó. salía a las 11 de trabajar. Claro, No me queda otro remedio. cuando llegó la maravillosa fibra óptica de internet, pues yo empecé a encontrar algunos referentes, ¿no? Al principio solo era la Veneno porque no había nadie más, o sea, ningún año. Pero, y entonces fui pensando, uy, luego más adelante, cuando tenía 17 años o así, sí, cuando tenía 17 años es cuando empecé, ¿no? Encontré otras personas en internet ya, ellas mismas, como si yo me grabo con una cámara y digo, pues una persona trans, tal, mi vida tal, y fue cuando empecé a encontrar referentes, o sea, ya siendo adulta, la verdad, porque antes no existía, es que no existía, y si existía era alguna modelo, que tal, que vete tú a saber, una cosa muy accesible, o gente muy con mucho drama, Sí, o gente como muy rica y millonaria, que no está a tu alcance, o te mueres de hambre, Sí, o sí. eres... O accedes a eso si antes has pasado por tal y has sido tal y tienes Claro. la seguridad de nuestra vida para poder hacerlo, claro. Y luego, claro, o sea, también eso era un chiste, un todo. Y alcanzable. Sí, yo siempre me imaginaba cuando sea anciana, yo quiero ya envejecer como una señora. Y creo que lo haré, ¿no? Pero toda mi juventud la estoy dejando pasar. Y realmente no era feliz, o sea, cuando era joven, no era feliz. O sea, decía, bueno, algún día... Pero cuando me refiero a toda mi adolescencia. ¿no? Muy joves. 21 es digno, ¿no? Sí, pero hasta los 18, Ya. todo ese tiempo yo lo he perdido. Ya. Así bueno, no sé. Pero eso está bien. Sí, pero claro, o sea, yo ahora veo gente con 13 años que ya son ellos. Y ya Y no está guay. Es muy guay, pero por mí me da pena. Ya. Pero a mí también, hasta yo también. Y yo lo veo a veces en plan de, oh, qué lástima, ¿no? Que hasta que yo no he podido trabajar y valerme por mí misma, no he podido. Y hay gente que con mi edad aún no ha podido, ¿no? Bueno, no sé por qué estaba explicando esto. Bueno, Así eso, de pequeña no te... Claro, cuando era pequeña y no tenía conciencia de cómo estaba construido el mundo, pues era muy feliz. Luego ya cuando empiezas a ver cómo está construido el mundo y cómo te obligan a vivir, pues no. Y luego empiezas a ser feliz otra vez. Tenías que ir con los chicos, ¿no? Claro, En el colegio tendrías que jugar al fútbol, ¿no? Casi siempre. claro. Y si no lo hacía, pues Penalización. había represalias. Castigo. Y no lo hacía, por O te supuesto, miraban había mal. represalias. O te mirarían mal. Sí, no, yo tengo recuerdo que me pegaban desde súper pequeño y que me insultaban. Eso que no y todo. entiendo, la verdad. No Bueno. entiendo. Se pueda permitir eso. Es decir, que mucha gente esto ya ha recapacitado, quiero pensar que han recapacitado, no sean hipócritas, o sea, creo que la gente puede cambiar. Y alguna gente sí que he perdonado, he soltado, no sé. Otra gente no sé qué es de ellos ni lo que saber. Pues yo súper poderoso eso, porque también como creo que es como lo más duro es cuando lo que a mí también va a pasar, ¿no? Como que te anclas en el dolor, en la rabia de me pasó esto, me hicieron esto, y es como que lo llevas años y cuando lo puedes soltar y te da igual, o lo he perdonado, tal, es como, o sea, realmente da una paz interior de decir, o sea, por ejemplo, a mí yo antes me daba pavor volver a mi pueblo y ahora bajo y con tranquilidad y estoy como, y me ha costado muchos años de terapia y no sé, es como, eso sí que lo veo como una victoria, ¿no? De decir, joder, puedo volver en paz y no me remueve nada y no me hace en tensión. De hecho, yo cuando empecé si veo a alguien me da igual, es como... Cuando tenía joder. 17 años empecé un poco a experimentar con mi género y tal, me fui de Rubí. Y hasta hace menos de un año no me he vuelto, porque me daba pánico. Y ahora vuelvo a vivir aquí, tengo mis amigos aquí otra vez y me siento bien y digo, qué guay Rubí otra vez,
¿no? Ve todo un Pero me proceso de costó- autoacceptación. pero me costó mucho Fuera de volver. para volver a esto. Pero me costó mucho volver a Rubí y a hacer vida en Rubí. Pero cuando puedes volver, pues ya es otra cosa. Si quieres eso también. També ja tens més seguretat, no? Quan ja... Ya tienes las teves xarxes, ya tienes Sí. la teva Ja Res ets com- capaç de suportar... Sí. Ets tu. Sí, llavors... Quan arribes aquí dius, soc jo. En el teu cas, en el teu cas, soc jo. Y es incuestionable, en plan. I ja està, no? I punto. O sigui que fins a arribar aquí heu patit molt, m'imagino. Crec. Claro, y es como que, vale, aunque aquí me rechacen, yo ya no estoy solo en la vida, ¿no? Exacto. Si alguien de aquí me rechaza, pues teniendo yo gente que me quiere, gente que me cuida, Si no así que cuesta me no da estás igual. solo, cuando no estás solo, Claro, nadie puede supongo que también te habrá pasado a ti que en tu pueblo te has sentido muy solo, ¿no? Y al salir has encontrado gente. Claro. Entonces luego al volver a tu pueblo ya no te ha importado Nada. nada, Es que envía- porque tú a tu aquí. gente ya la tienes, tanto Claro. dentro como fuera de tu Mm. pueblo. Y una cosa, Rubén, el libro este cuando lo empezaste a escribir o cuando tuviste la idea, ¿por qué lo hiciste? ¿Como un homenaje a todas las personas que han sufrido esto? O por Fue un qué? encargo. Ah, un encargo. Sí, sí, sí. O sea, salió porque cuando trabajaba en... No, habla en catalán, ¿eh? Pues nada. Bueno, o sea, yo como Català, a la cantí, Jo vaig barrejo canviar català i... Ella l'entén perfectament. No, es que le Jo barrejo els dos i català, igual, o per sigui que això. ningú problema. No va ser perquè quan treballava a una revista de redactori, vaig crear un hashtag que era mi queer, no? On les persones explicaven a les xarxes socials testimonis de violència per ser lesbiana, gay i biotrans, no? I va haver, bueno, es va fer tan viral i amb tant de ressò que les editorials, no, des de la seva òptica que tenien allí capitalistes van voler com sempre apropiar d'això i fer com una finestra de volem un llibre sobre testimonis i tal, i al final de les ofertes que vaig rebre doncs vaig valorar l'editorial, que és en Planeta, que no és una editorial conservadora d'est país amb un grup, doncs això, molt conservador i molt de dretes, i per a mi també va ser una feina com veure que hi havia un interès real perquè s'explicara, no? I els va ser a la meva idea de que fos un llibre d'entrevistes molt diverses a gent anònima i que contenen el que els hi passa, no? I al dir-me sí, confio en tu, fes el meu Luis, me vaig engegar. Sí. Però el vaig acabar d'escriure en la pandèmia. El vaig acabar Me ha llamado mi d'escriure jefa hace 20 días. en el confinament, o sea, el 2019. Ya hace ya. Sí. No estamos tan bien. Bé, jo t'ho vaig comentar que a mi una de les coses que més m'agrada del llibre és que la diversitat de testimonis i de que no totes les històries són ultratràgiques i ultranegatives, sinó que també hi ha com històries que reivindiquen la seva importància, que podria ser, bueno, com la conversa que estem tenint ara aquí, Sí, no? és que ho estava pensant, clar, ella hauria estat una protagonista increïble en el llibre. Totalment, Sí, no? boníssima. No anar-se a l'extrem aquest Sí, més... Incluso me lo he preguntado, digo, ¿será una de las protagonistas del no, libro? brutal. Ho comunica molt bé. És maquíssima. Sí. No l'havia vist Yo mai. el día creo que la vi abajo en la biblioteca. Pot ser. Por la Sí, voz, sí. ¿eh? Sí, ¿Qué pasa sonaba con la algo. voz? Sí, creo que No fue la l'havia voz. vist. Però el punt aquest, no?, de reivindicar també històries que potser no són Clar. les més crues, les més d'això, però que també estan impregnades de violència, tenen un valor, una importància i que també no, són part de la realitat, no?, que es viu. El punt aquest de no caure tampoc amb el que deia abans de Gabriela, no?, d'aquestes històries terribles de persones que han viscut situacions i que al final sembla que ser del col·lectiu impliqui condemnar-te a una vida de Dolor. desgràcia, crims, Sí, sí, sí. abús, El drama. violència, sí. I és molt difícil, no?, de com visibilitzar aquestes coses sense caure en aquests punts, no?, a vegades penso que ho aconseguiràs bastant bé en el llibre. Moltes gràcies. Deixa'm agradar molt perquè... També som culturalment el que ens han ensenyat, no? Fa aquest estiu estàvem amb uns companys i parlàvem d'un altre company. La seva filla s'ha casat amb la dona i tenen una nena. I l'altre company li va sortir així i diu
I sent tan catòlic i cristià, com ho porta? Dic, com es comporti si la seva filla és superfeliç i tenen una neta que és un encant? Doncs ho porta... Va sobtar, no? Perquè sent... Com ho porta aquesta persona? Com ho porta el pare d'ella, no? Com ho porta? Perquè és un noi, un senyor, bueno, de la meva edat, però dic, com els comporti? Però si són una merda felices, si són un encant totes dues i la criatura és una passada, una nena, no? Dic, doncs fent d'avi i cuidant d'elles, treballant i fent de casa seva, no? Però la costa com li va sortir de l'ànima, no? Sent tan religiós o tant de missa, com ho porta? Que això n'hi ha molt, no? Va fer molta gràcia perquè aquesta persona que veia la tinc com una persona doncs, també oberta i tal, no? Però això tenia que ficar. Us ho porta normal, bé, doncs la seva filla, la seva jove i la nena. Clar. Fa la seva vida, no? Fa la seva vida total, clar. No, però a vegades hi ha casos d'això, no? El meu pare ja et dic que era molt homofòbic al principi, però a la pràctica ha resultat ser molt més obert que gent amb discursos de final, no? Perquè ara que veuen que estàs feliç i tal, no? Pues, bueno, es relaxen, no? I a vegades hi ha com aquestes dissonàncies, no? Bueno, tu t'haurà passat que tu quan comences a sortir de l'armari, no? Tu tens com pensat, mira, aquesta persona s'ho prendrà millor, aquesta millor no dir, i et fots unes hòsties de que sigui absolutament al revés del que penses, perquè és això, no? A vegades els discursos no volen dir absolutament res, i potser segueix sent una persona fervorosament religiosa, amb unes creences super això, més conservadora, però a la pràctica és molt diferent. Bueno, no sé si a tu t'ha passat, però a mi em xocava molt el contrast aquest, no? De gent que jo pensava que és que ni se m'acudeixi, no? I després a la pràctica... Bueno, perquè som humans, no? No, sí, clar, però... Però a mi em va fer molta gràcia aquesta pregunta. És que no sabia contestar, doncs, no sé, com tu amb els teus fills o jo amb els meus, doncs estan feliços, i a més, ja et dic, té una criatura que és una passada. Petitona, doncs, la majoria de la casa, no, clar. Ja, però és com que intentes veure com un problema on hi ha, en plan, no és que no hi ha, no passa res. És que no hi ha problema. No sé si n'han tingut de problemes, jo crec que no, però en aquells moments, que jo no trobo, jo no tota la seva vida, parlem de la neta, no? I a vegades em diu, no em preguntes mai per la meva filla, dic, com estan? Calma, que estan treballant, però dic, si em pregunto per la neta, perquè és molt normal. Bueno, escolta, jo, no era para darme el puente. Ya lo sabía. Podrías celebrar la hispanita. Pero casi, porque por la tarde no trabajo. Muy bien. Bueno, sí, ¿por dónde iba? Pues mira, per culpa del que tinc un telèfon que no és espanyolista, perquè no em va posar que el dia 12 de festa. I a l'altre programa de la sala, igual. I tinc una obra de teatre per diumenge, que serem 4 en cabo. I quan li dic a l'Àngel Miguel, perquè l'Àngel Miguel, escolta'm, i diu, em va donar les dates de la sala no les dono. I dic, doncs, punxarem. Però quan tens el contracte firmat, i que ja veus quin espanyolisme, el meu telèfon. Ara m'ho he posat, és el que hi havia una aplicació que es poden posar, almenys que sàpiga que no torni a ficar la pota. Perquè pobra gent se venen a actuar i són 4. Però bé. És el que hi ha a Espanya. A mí no me han dado fiesta, así que me voy a España. Mal. No, mañana sí. Ah, sí. Es pasado que no hago puente. No et fa el pont. Treballa. Tampoco tengo dinero para mi hermana. La buena, así que ya ves tú. Mientras está a casa, sí. I anar treballant. Que treballa al costat a casa, doncs mira. Más dinero que gana. Pues ja està. Bueno, si de cas, el que sí que podríem fer una mica és això que poguessis parlar una miqueta que és el del col·lectiu i tal, del PP, sí. Vale, bueno, pues com he dit abans, uns companys i tal que són d'aquí de Rubí van veure que a Rubí passaven coses molt heavies, moltes discriminacions molt xungues,
del palo. A mi el banc no em volien atendre, a gent li pagaven pel carrer, anava la policia a denunciar i la policia es rentava les mans, bullying super descontrolat, a mi em recordo que em van trucar al telèfon per amenaçar-me i em deien estás en la calle tal y vas así vestida y vamos a por ti. Bueno, sí, una cosa que la gent aquí a Rubí vivia amb por i a més això, que estàvem, no? O sigui, superaïllats, tothom de tothom. O sigui, jo encara que tenia 2 o 3 coneguts d'aquí de Rubí, però era una cosa com que tothom estava molt aïllat, però sí que sabien que passaven coses molt heavies, o sigui, de tant en tant veies al Twitter, agressió en Rubí. ¿Y eso cuándo? Fa uns anys que venien passant coses. I el 2021, crec que va ser, doncs es van juntar uns companys aquí a Rubí i em van dir doncs hauríem de fer algun grup, alguna cosa, no? Perquè realment no estem sols, hi ha molta gent que és del col·lectiu aquí a Rubí, perquè coneixem a molta gent i coneixem a molta gent que li estan passant coses molt dolentes i la policia no ens escolten, els instituts als que li fan bullying no ens escolten, doncs hem de fer pinya d'alguna manera. I vam anar a l'Espai Jove Torre Bassas, que jo abans no treballava allà, però sí que anava a fer teatre i a fer històries. I ho vam proposar una de les tècniques que treballàvem allà. I els vaig dir, doncs és una idea molt bona. De fet, ja hi havia existit abans un altre grup que es deia Prisma, però no puc. Però vam dir, anem a fer alguna cosa. I vam començar a planejar un grup, com podria ser, i vam dir, vale, doncs fem una reunió, fem una crida, a veure qui ve. I em va ser quanta gent vingui, qui vingui, triem, no?, com volem ser, què volem fer. I vam començar a fer cartells, i de fet va ser a l'octubre del 2022, i ara farem 2 anys. Vam començar a fer cartells, o 2020, després del Covid, crec que va ser després del Covid. I els vam posar per tot Rubí, per tot arreu, per les xarxes socials, i pensàvem que no vindria ningú, o que vindrien igual, 8 persones, que hagués estat molt bé. I van venir el primer dia 20 o 30, jo què sé, una barbaritat, o sigui, tota la sala de sota plena, o sigui, i cada cop arribava més gent i deia, venim per del grup LGBTI, no sé si és aquí, i gent molt jove, de 12 o 13 anys, que deien, ai, vengo sola porque en mi instituto no hay nadie, pero pensaba que aquí habría gente. Vam dir, uau, que necessari, no?, que era aquesta trobada. I allà vam començar a parlar amb tothom, i teníem un punt del dia, el primer, no?, que era posar-nos un nom. I perquè diu, KIP, que nombre más raro, d'on viene, amb K. KIP. KIP. K-A-I-P. KIP. I es van proposar molts noms, alguns horribles, uns altres millors, uns altres que estaven guai però no triomfaren. I de fet la segona opció era alocàcia, perquè és una planta que hi ha molta varietat d'aquesta planta, i és una planta molt diversa, de diferents tipus d'alocàcia, i a més alocàcia era com alocada i no societat. Però l'opció que va guanyar majoritàriament era la que vaig proposar jo, que era KIP. Per què? D'on ve aquest nom? Vale, doncs, hi ha una pel·lícula catalana de l'any 83 o 81 o 80 poc que es diu El vicari d'Olot, o la vicaria d'Olot. El vicari. És que fa molts anys que la vaig veure. Hi havia un personatge que era la KIP, que era una dona trans i que es deia KIP. I es deia KIP com a mofa un poco perquè és carne i pescado. I és un personatge, no, de la cultura més catalana, no vull dir, d'aquí, trans, als anys 80, o sigui, una de les primeres persones trans que va llevar al cinema com a mínim dins de l'estat espanyol en la transició després del franquisme. Tot i que durant el franquisme també va veure persones, jo que sé, Carmen de Mairena, la més famosa, diria. L'altre era la Cosinel, que era francesa, que va venir a Espanya. Carmen de Mairena que va anar a parar en un model i li vam fotre una pallissa. És que la tia vaig saber la tia aquesta, el travesti, m'explica la història. Abans eren travestí, o sigui, era el terme que s'utilitzava, però no existia el terme trans ni tan sols. Doncs KIP era una d'aquestes travestí.
I a sobre, pues, no sé, va ser molt... Vaig explicar la història una mica, també vaig explicar una mica la pel·lícula, vam fer un cinefòrum i tot, i els va agradar molt i tothom va votar, KIP. I aquí ho tenim. Un homenatge xulo. És un homenatge molt bonic. I de fet vam fer un logo, que és el que fem servir ara, que és com una serp, perquè és un reptil entre carne, pescado, que se defiende, que se fica, també es va fer un concurs i fem diferents accions. Durant un any i mig jo he estat anant a la ràdio cada dijous, el que passa que ara faig jornada completa a més universitat, entonces no hay más horas en el dia. Anava a la ràdio i fèiem una secció del nostre col·lectiu KIP i explicàvem, no? En plan, què he vist que falta a Rubí, què necessitem, què ha passat aquesta setmana, hi ha hagut agressions, i ha passat alguna cosa, què està passant amb la gent trans, fem alguna acció, fem aquesta activitat, per si voleu venir. I cada dijous a la ràdio parlàvem de l'actualitat LGBTI al món, I està a Catalunya, encara? hi ha podcasts sueltos. O sigui, si trastees per la web de Radio Rubí... Ara no ho fa ningú això. No, ho feia ella, i la resta són molt joves, tal... Saps? Tornaré el dia 20, però no com una cosa habitual, sinó perquè és el dia de l'espatologització trans i aniré jo a fer una mica el reverend. I anàvem jo, una altra dona trans que es deia Helena, que no era de Rubí, però bueno, la vida, i una amiga que era també bisexual, que era la Gigi, feia també comèdia, i estava molt xulo, perquè feia molta comèdia i a part després teníem la part seriosa, no? I també què ha passat al món, i era molt xulo. També hem organitzat l'Orgull a Rubí, tant aquest any com l'any passat, perquè abans no es feia, o es va fer algun any que ho va fer alguna organització, però no s'havia fet mai. Va ser aquí després d'aquestes organitzacions. I ara ho portem nosaltres, organitzem nosaltres cada any a la plaça Salvador Allende, no sé si us sona de nos vista l'estic fent un pintada, doncs érem nosaltres. I amb el suport de l'Espai Jove Torrebesses. Ja esteu allà a l'Espai Jove i... Sí, fem trobades cada divendres a les 5 de la tarda, si algú ens vol trobar. Però si aneu qualsevol dia de la setmana segurament trobeu algú per allà. Jo també, perquè treballo. No cada dia, però depèn del dia. I cobres? Sí, però no cobro per això, o sigui, jo treballo... No, ho dic perquè com que aquí tothom fa coses voluntàries, s'ha de cobrar. Sí, fins fa poc no cobrava, tot el de la ràdio no cobrava. No, la ràdio ja ho sé. Jo no cobro, he començat a cobrar al febrer. No, ho dic per tu, Sí, clar, total. Una feina... No, tot era voluntari i la majoria de persones d'allà ho fan de forma voluntària. Jo ara cobro, però perquè treballo administrativa per l'Ajuntament, a l'àrea d'Igualtat, Joventut, Ciutadania, Estrangeria... Superprecària perquè ho de tot, però bueno, m'agrada. Hi ha molta feina. Sí. Bueno, i això és el que fem a KIP. I després per cada dia, no? Per exemple, per el dia de visibilitat lèsbica fem una activitat, fem activitats obertes a tothom que pugui venir, fer alguna xerrada, fem formacions. L'última formació que vam fer va ser sobre com tractar casos de LGBTfòbia. No relacionat amb el que parlàvem. Clar, com ajudar en casos d'agressions, bullying i això. Després també estem molt comunicats amb el punt Rainbow, que és una xarxa de punts que hi ha a molts instituts de Rubí, que són els propis joves LGBTI, que s'organitzen per fer un punt a cada institut. I aquest any, el dia... Sí, tinc el programa. Si voleu veure les activitats que tenim. Kai està, no? Sí, pero ese Instagram está muerto, Ah, vale. O sea, yo creo que si sigues al Espai Jove Torrebesses habría más cosas que por ahí. Ese problema es que tengan 13 años, que al final tienen 13 años la mayoría, o 15. Bueno, pero está bé que hi hagi Están muy implicados y quieren hacer muchas cosas, pero a veces cuesta la constancia. Mentre estan fent això no estan donant voltes pel poble que no sabem què. Total. S'estan... Pues això encara no ha sortit el flyer de forma oficial, però com el dia 21 que és el dia de les patologies. Las patologies. Encima que es difícil la palabra, se me caen las cosas. És que és difícil. Es difícil. Bueno, del dia que no ens consideren malaltes. Ara!
Doncs aprofitem des del servei al SAI de Rubicó, que és el servei aquest que recomana els temes LGBTI, del Departament d'Igualtat, hem fet un programa per tot el mes d'octubre amb diferents activitats. Aquí a la biblioteca farem una exposició durant, no sé què és que clar, no posa les dates perquè aquest no és l'oficial. Bueno, quan tinguis el programa oficial me'l pots enviar i fas difusió. Sí, tenim una exposició, una xerrada que es farà per a famílies també, que això sí que tenim data, per si us interessa. Si vols fer foto, és això. Dia 17 d'octubre a les 5. Si m'ho passes, també us ho enviaré per correu electrònic perquè ho tingueu. Des de la gala sí que ho fotografio. Sí, si voleu mirar-ho. Bueno, hi ha moltes activitats per aquest mes. Vale, bueno, si no li faig jo una foto, sí. O quan tinguis el programa... Si vols, fes-li foto a això perquè ja és octubre, perquè no sabem quan ens donaran el flyer i la resta. Però hi ha algunes activitats que sí que posa ja la data i tot. I els flyers aquests que els anireu repetint als instituts? Seria la idea. Però després... És importantíssim. Sí, sobretot per això de... També es farà els flyers des de la meva manera de... Bueno, flyers i la pàgina web. La pàgina web sí, però els flyers, els nanos, els llencen. Jo no faig els flyers perquè valen un pastor. No, dic flyers, però em refereixo també a la pàgina web, una agenda... I anar a l'institut a matxacar-los. Sí, de fet, com jo tinc molta relació amb el meu antic institut, l'idea era ir i dir, oye, venir-se. I bueno, que és el primer any que es fa un programa pel mes d'octubre per qüestió trans. Sí que portàvem 2 anys fent l'orgull, que he de dir que no l'organitzava l'Ajuntament, l'organitzàvem nosaltres, amb diners de l'Ajuntament, però nosaltres. És que no. I aquest any des d'un servei municipal... Organitzeu i col·labora, però ells ho posen al revés. Clar. Organitza i col·labora que hi ve. Exactament. Ja serà que va, saps? Jo també organitzo i ells col·laboren. I ells quan posen les seves institucions, coses que no... Ho fan ells. Organitza i col·labora, jo sempre poso, no. Pues aquí no organitzo jo, i tant, i col·laboreu vosaltres. Pues això, organitzem el site, col·laboren molta gent i molt guai, perquè pensàvem que estaríem soles i no. Col·labora la ràdio perquè farem el programa especial, a la sala faran el musical de l'Alan, que ho posem també, farem un curs per a professionals també, la xerrada per a pares i mares i famílies aquí a la biblioteca, sí que molt bé. Ja... El que passa que això jo ja està penjat. Sí, però són només 2 persones treballant al site. Vale, ja està. Una que soc jo, treballo amb molts serveis i l'altra estava de baixa fins la setmana passada. Sí, no, ja ho entenc. Però total, hauria d'estar ja penjat. I el musical cada mes nou o ja porta temps? Porta un temps. Aquest musical deu tenir 3 anys. Ah, sí? No sabia. Tant, ja, jo l'he portat Parell d'anys segur. un any o 2 o 3. Està molt bé. Sí, de fet, hem volgut parlar amb la família de l'Alan de voler fer-lo perquè... El dia 22, no? El dia 10, no. És un dilluns. El dia... 27 d'octubre a les 8:30. Entrades gratuïtes. Sí. Jo sí. És molt interessant aquest... I aquí, encara que sigui gratuït, sí que s'ha de pillar entrada perquè la sala. Clar que s'ha de... Clar. Bueno, no sé si vols comentar alguna cosa més d'això. Bueno, això, que qui vulgui venir a conèixer aquest espai que és Caipé, que esteu convidadíssimes cada divendres a les 5, pues si voleu anar un altre dia a preguntar, us atendrem perquè hi portem diverses Que persones. està a la Torre Bassas, has dit, no? Sí. O sigui, que més accessible, pues sí. Sí, estàs a casa. Això puc explicar-ho a les Clar, AFAS. clar. Sí, de fet, si vols fer fotos... És que abans... Ja. No, jo m'ho No, jo que treballo al SAI, Sí, us envio l'altre tota la dia la meva informació companya li que vaig dir tinguem al programa. hem de parlar amb el Sampas i dic, no, que es diu APAS, i diu, no, AFAS. I jo, vale, Has dit AFAS? quasi. Sí, associació. Asociació Familiars. de Famílies d'Alumnes. Ara m'entero. No, Es que estoy fuera de la clase. No, yo que estoy metida y todavía no me lo aprendo. Ni espejada. I això, bueno, per part de Caipé, això, que fa moltes activitats i està molt guai
I si teniu al voltant joves, està bé que els dirigiu allà, perquè trobaran ja no adults cartes que els diem no, estamos contigo, sinó gent de la seva edat amb la que fer vida, amb la que... Els seus problemes i les seves vivències. Sí, està molt bé. un espai. El que està molt bé. Està molt bé això que I per part del SAI, aquest programa pel mes d'octubre, que quan estigui ja oficialment proposat, bueno, Me'l passes. Sí, igualment jo enviaré la informació que està confirmada. Segurament ja de cara a dilluns ja ho tindrem. I quan ho tinguis, doncs m'ho passes. Sí, fins i tot un pick-up. De fet, també aprofito per comentar que bueno, la sessió aquesta especial també és gravada, llavors es penja com el podcast i tal. O que habla mucho. Són 2 hores, la gent no escolta tant. A la ràdio de vegades deien barbaritats i ens trucaven des de l'Ajuntament, no, i esto no... I llavors, ups, i d'altres cops deien barbaritats al final del programa i era com, vale, va passar desapercibida. Però sí. nunca és a l'Ajuntament, perquè jo O des de vaig a l'Ajuntament... una tertúlia els divendres i a vegades ens esbaldrem una mica. I us han trucat també, en plan... M'han trucat a la ràdio. No em poseu en problemes. La tertúlia del divendres... Això no es pot dir... Sí, a l'altres ens trucaven cada setmana. Que toquem coses de política de la veritat. Sí, això no es pot dir, Aprofito per comentar res. Això us passaré la informació i després també us passaré, quan ja ho tinc una miqueta editat i tot, l'enllaç per poder-la escoltar, on també hi ha la sessió que vam fer a Santa Coloma, que va ser més grup de debat, no és una miqueta el que teníem previst, però que és interessant, penso, i que també està disponible allà. I allà hi ha alguna recomanació bibliogràfica i videogràfica relacionada amb el tema, però totes les pel·lícules, obres de teatre que heu mencionat i tot, doncs també les posaré perquè tinguem-ho també tot junt allà. I res, i per la meva part, bueno, hi ha un proper grup de lectura que aquest cop tindrem una miqueta més de marge per fer difusió, perquè aquest cop fins a setembre no podíem començar-la i tal, que és al desembre, on farem Hija de Inmigrantes, de Safia El Adam, que bueno, parla una miqueta sobre ser, no m'agrada el terme, no? Però immigrant de segona generació, no? Has nascut aquí, però avui és de la societat, ets immigrant i una miqueta això. Serà, crec que no recordo el dia ara mateix, és al desembre i bueno... És molt guai. Sí, a veure si la podem portar. Vam fer aquest grup de lectura a Santa Coloma, però lamentablement per temes d'agenda és complicat organitzar-se amb ella. Però bueno, sí, a veure si hi ha sort i res. És? Em sembla que vaig veure. Jo no tinc una correu. És el dia 13 de desembre. Us ho recordaré igualment per correu electrònic. I res, i a veure si hi ha sort en aquest sentit. I el que us volia demanar és a veure si ens podem fer una foto, no? Clar. Sí, a més és el que anava a dir, perquè tinc una companya que és la Clara, que suposo que coneix. Sí, la Clara sí. I volia venir, però no ha pogut i m'ha dit 3 fotos. Pero la foto luego, ¿cómo nos la envías? Yo quiero la foto. Ah, bueno, la enviem per correu, sí, no hi ha problema. Vale, però potser podem demanar a algú que ens faci la foto, no? Vaig a buscar una companya. Fantàstic, gràcies. I res, jo per la meva part, bàsicament comentar això, això, i intentem córrer la veu entre persones que coneguem. Es que hay muchas personas, ¿no? Porque éramos 5. A mi m'ha dit 5 la Carme Pérez. Sí, érem 5. Però bueno. Bueno, però hem treballat, hem parlat... No, sí, hem parlat i molt interessant.